La producció de raïm pel vi de la denominació d'origen Alella ha augmentat aquest any. Els cultius, com arreu de Catalunya, han necessitat més atenció per l'acumulació de pluges, que han provocat més plagues. Aquest any també s'ha estrenat el 6è celler de la denominació d'origen Alella. En aquests costers de Tiana acaba d'obrir portes el 6è celler de la denominació d'origen Alella. Són només 3 hectàrees plantades amb les varietats pròpies de la zona. La pansa blanca, que dona nom al vi d'Alella, el picapoll i la garnatxa blanca, que es treballen de manera ecològica. Ara fan la primera barema, de la qual comercialitzaran 7.000 ampolles. Aposten per fer vi de la màxima qualitat i per vendre'l a no menys de 12 euros l'ampolla, directament a restaurants i botigues especialitzades. Creuen que aquesta és l'única manera de fer rendible la vinya. El raïm te'l poden pagar a 30-50 pessetes al quilo i si transformem el raïm en ampolles, en traiem molt més benefici. Encara que hagis de comprar els dipòsits, la premsa, hagis de tindre tot el celler muntat. Sí que val uns diners, però jo crec que tot això compensa. Aquest any la pansa blanca s'està collint 15 dies més tard del que és habitual. El Consell Regulador d'Alella creu que aquesta serà una barema de bona qualitat, tot i que, com arreu, el clima ha obligat a treballar més a la vinya. La producció serà un 10% superior a la de l'any passat. La pansa blanca es pagarà per sobre els 50 cèntims, un preu lleugerament superior a l'anterior barema.